i començarem dient que ens hagués agradat i molt votar a favor d'una moció sencera, d'una moció adreçada a tractar el tema del sensellarisme a la nostra ciutat. Hem traslladat algunes esmenes durant aquesta setmana al grup proposant, però Ciutadans no les ha acceptades. És per això que explicarem el nostre posicionament respecte a la seva proposta. En opinió del nostre grup municipal, donar visibilitat a la gent sense sostre i fer una fotografia ajustada de la realitat de la gent que viu i dorm als carrers, places, caixers, parcs, naus i d'altres espais de la nostra ciutat ens sembla un tema cabdal per a l'Hospitalet, sobretot per poder engegar un projecte seriós de lluita contra el sensellarisme que en última instància és posar en marxa un pla de xoc contra la pobresa i les desigualtats socials, no ho oblidem mai. Tanmateix, al redactat de la moció trobem una clara manca d'anàlisi ajustat a les causes de la realitat socioeconòmica que expulsa a la gent a viure al carrer. La gent no arriba al carrer com a conseqüència de fenòmens atmosfèrics. No volem promoure un tractament assistencialista de la problemàtica. Volem un compromís respecte al deure de l'administració amb la gent expulsada pel sistema capitalista, sí, a la marginalitat, amb la protecció i garantia dels seus drets fonamentals com és el dret a l'habitatge. Quan es presenta una moció que explica la realitat de les persones que viuen al carrer, hi ha contextos, motius, causes i problemàtiques interrelacionades i macroeconòmiques que no es poden obviar ni deslligar del contingut d'una proposta com aquesta. Citant a Leilani Farha, relatora especial de les Nacions Unides pel dret a l'habitatge, el sensellarisme és una de les conseqüències menys tractades de la desigualtat creixent, del repartiment injust de la terra i de la propietat i de la pobresa a escala mundial. És el resultat de la quiescència de l'Estat amb l'especulació i els mercats no regulats, l'efecte de tractar l'habitatge com un producte de consum i no com un dret humà. Es fonamenta en la consideració de riquesa i poder com a privilegis globals, ignorant i menyspreant aquells que no tenen una llar. En tractar-se d'una violació dels drets humans, per encarar la situació de les persones sense llar, són necessàries respostes que afrontin les causes sistèmiques de la situació d'aquestes persones. Per tant, no es pot fer una moció sobre el fenomen del sensellarisme amb un text que no expliciti que el sistema actual n'és el seu causant directe. L'exclusió residencial és la darrera fitxa d'aquest pervers joc de dòmino. La primera fitxa és la falta de regulació sobre el preu de l'habitatge. Tampoc es pot fer una moció sense mencionar l'actual bombolla dels preus dels lloguers. Una fase de desnonaments silenciosos que està expulsant i expulsarà a veïnes i veïns de l'Hospitalet de la mateixa manera que ja ho està fent des de fa temps amb les de Barcelona, amb les de diferents barris de Barcelona. És a dir, no es pot expressar que et preocupa aquest tema si no tens intenció d'entrar-hi a fons, analitzant temes com l'especulació immobiliària i la possibilitat d'intervenir els preus dels habitatges de compra i de lloguer. Tanmateix, ens sembla que tal com està formulada la moció, començant pel seu títol, no s'ajusta ni a les necessitats reals, ara per ara, de fotografiar el sensellarisme a la nostra ciutat. De fet, ni tan sols és coherent el propi títol amb allò que demana la mateixa moció. En la nostra opinió, es barregen conceptes i termes, com són recompte i cens.